És una denúncia que el president Pujol fa i que jo crec que poc o molt fem tothom, perquè la cultura no ha triomfat fins a l'extrem de tenir-nos en gran part del país una mica aturat. En el món de la cultura del no, l'ecologisme tot sovint ha estat una excusa, al voltant del qual muntar un argument per farcir, per nodrir, per donar un relat sobre el que es vesteix a l'oposició a un equipament, a una infraestructura. No només en Jordi Pujol, sinó en molts sectors econòmics i polítics han qualificat menyspreativament com la cultura del no respon a un període determinat en què aquest país no, el que no hi havia era planificació territorial, no hi havia ni tan sols planificació d'infraestructures, les coses es feien, diríem, a ordre de decret, procurant sempre obviar els temes de participació ciutadana, d'explicitar la finalitat dels projectes i sobre un concepte, jo diria, una mica de despotisme il·lustrat, de fer país, entenent com fer país tot allò que fos invertir, crear, construir. El que vaig intentar explicar en aquest article és que a darrere d'un no sempre s'havia d'haver un sí. Sí a. Perquè si no és veritat que el no pel no es desqualifica. Però un sí perquè sí, un sí perquè s'ha de fer passi el que passi i peti el que peti, tampoc no té cap sentit. Alguna cosa no hem fet bé quan no hem estat capaç de transmetre a la gent doncs, que el valor del jardí de casa d'un és important, però que el valor del conjunt i de lo col·lectiu doncs, no s'hi pot renunciar. No? I no pot ser que a vegades un jardí estigui per sobre doncs, del valor d'un país sencer. No? L'important és que dintre d'aquests moviments s'hi expressin aspectes de cultura política general de país i de model de país. Per què? Perquè si no el que s'intenta és desqualificar-ho amb aquest concepte del NIMBY, eh? No el meu pati de darrere. Aquesta gent l'únic que volen és que no es faci casa seva. La tristesa d'acabar caient en el reconeixement de que el millor lloc per instal·lar algunes infraestructures, alguns equipaments, és el lloc on no hi ha bronca social. Si realment estan defensant temes que van més enllà del seu propi interès i són capaços de generar aliances amb el conjunt de la població per posar aquell tema com un tema emblemàtic sobre el model de ciutat, allò acaba canviant la correlació de força sobre què representa els interessos generals. La representació és en el Parlament i en els consistoris, posem per cas. I hem de fer per manera que realment es comportin de manera representativa. Una cosa és la teoria de que l'Estat representa l'interès general i l'altra és que la pràctica l'Estat molt sovint representa interessos particulars. I tots sabem com els governs, els mateixos parlaments, estan mediatitzats per l'oligarquia dels diners. El sistema econòmic és la gent emprenedora. No són només els poderosos i els bancs. És la gent que genera riquesa, que té idees i que aquestes idees les vol convertir en serveis i en productes. Jo tinc clar que el territori no pot tenir, no pot estar ple de carreteres, d'infraestructures i tal, i vull defensar-lo. Quin marc polític necessito per defensar-lo? Els polítics que governen decideixen quines infraestructures s'han de tirar endavant i els empresaris que n'aconsegueixen l'adjudicació les construeixen. Construir ponts, carreteres, aeroports, fer obres, urbanitzar, fa que el país millori i ens aporta progrés, comoditat i benestar. Cada 4 anys, a les eleccions, podem mostrar el nostre recolzament, o no, a les decisions que han pres els governants. Les decisions dels polítics elegits condicionen la vida de la gent, però només uns pocs poden accedir a ells.
A algunes persones ja els està bé aquest funcionament, però a molts d'altres els fa falta l'oportunitat de debatre quan tenen suggerències o no estan d'acord amb com s'enfoca alguna qüestió. Construir ponts, carreteres, aeroports, fer obres, urbanitzar, fa que el país millori i ens aporta progrés, comoditat i benestar. Per poder-se expressar, els anirien bé unes eleccions, però potser falta força temps fins que puguin tornar a votar. En casos així, els que no estan d'acord amb una decisió que afecta el territori no tenen més opció que buscar vies alternatives, no contemplades en el propi sistema electoral, per poder participar en la presa de decisions. Des de la Terra de l'Ebre, un paratge universal, a la gent de Catalunya i als de l'aldea global. A tots volem desitjar-los un futur més racional. Les Terres de l'Ebre es van convulsionar l'any 2000 amb la proposta del govern del Partit Popular d'un plan hidrológico nacional que pretenia extreure aigua massivament del riu Ebre cap a Barcelona i cap a València, Múrcia i Andalusia. Aquesta vegada, la mobilització va constituir la Plataforma en Defensa de l'Ebre, que es va fer sentir, per sorpresa d'alguns, arreu del país, de l'estat espanyol i fins i tot a Europa. Lo riu és vida, lo riu és vida, i els pobles de la terra ja no són vida. Si analitzem la història de la lluita contra els transvasaments, que aquí va començar l'any 73, en les 8 propostes que hi ha hagut, sortim a una proposta cada 5 anys. I si vos recordeu la memòria històrica, veureu que en els últims 30 i pico d'anys hi ha hagut diferents governs. Però en absolutament tots els governs i de tots els colors sempre hi ha hagut una proposta de travessament del Ebre. L'última, el tripartit. Què vol dir això? Que detrás de les polítiques urbanístiques i de planificació de l'aigua hi ha poders que no són visibles. Perquè no pot ser. No pot ser que tots els governs facin el mateix. El PP va ser molt prepotent, i bueno, era molt evident, però ara mateix el que tens damunt la taula és el mateix que te planteja el PP, però fet poquet a poquet. Quan es va posar en evidència que Catalunya estava a punt d'entrar en un col·lapse hidràulic total en relació a la sequera, no van tenir manies. Aquells que havien dit que no trobaven ni una gota de l'Ebre, no van tenir cap mania. Vam començar a comprar canonades per fer la interconnexió de xarxes. Terres de l'Ebre. La sexta zona, començant per la COA del Producte Interior Brut de Catalunya. Diuen que és una zona rica i que ha de subministrar aigua a riu a les zones més desenvolupades de Múrcia, València i Barcelona. No és veritat. És una perversió del llenguatge. El fet de tindre aigua no ha suposat ser una zona desenvolupada, mentre que el que fan és al revés de la solidaritat. La solidaritat és del ric al pobre, no? Aquí és al revés. És la solidaritat s'entén del pobre al ric, el qual té una altra paraula que ho defineix millor, que es diu l'expoliació. Los que per aus fan les coses, que són los que manen més. Ara han fet un pla hidrològic, ai, que de lògic no té res. Aquí l'únic que s'entén és que algun traurà diners. La primera pancarta era el riu és nostre. La segona pancarta, que ja van passar uns quants mesos i va haver-hi un debat intern i que van intervenir experts per ajudar el moviment a desenvolupar-se, la segona pancarta ja deia «lo riu és vida», ja no és el mateix. Però és que la tercera, al cap d'uns quants anys, era «per una nova cultura de l'aigua». Per què els grans aqüífers que estan a la Catalunya central, que són immensos i d'aigua de molta més qualitat que aquesta, no s'han aprofitat? Perquè estan contaminats. Home, si calculem tots els costos de totes les obres que es volen fer d'aquí per aportar l'aigua cap a Barcelona, si aquests costos s'apliquessin a la descontaminació d'aquests aqüífers
i al mateix temps en generar polítiques per a preservar que no es contaminen, vol dir que socialment i econòmicament no guanyaria més la societat catalana? Però per què no ho fem? Perquè les empreses que gestionen l'aigua, Agbar, té altres interessos. I els interessos no són gestionar les aigües subterrànies, és gestionar les aigües superficials. Perquè comporta altres àrees de negoci. Lo determinant és poder canviar polítiques. I per a canviar polítiques, el primer s'ha d'argumentar. Això és tremendament important. Segons la legitimitat, i qui et dona la legitimitat? La gent. La gent. I quan te dona la legitimitat? Quan està mobilitzada. I sobretot també és fonamental la unió en molts altres col·lectius d'altres llocs que també tenen les mateixes inquietuds que tenim nosaltres. No es fa temor que nosaltres aquí organitzéssim un moviment social ebrenc. El que es fa temor és que aquest moviment social ebrenc surti de l'Ebre, que és el que anem a fer. Cada cop està més clar que una carretera de per si no genera doncs una millora econòmica o una riquesa econòmica. Després està el tema de si avui en dia el creixement econòmic és un bé en si mateix. No podem deixar que es prengui en el futur. No podem deixar. El 1994, la proposta d'Eix Bicolot no va aprovar l'estudi d'impacte ambiental. El 1998, un segon projecte proposava construir la carretera per trams, intentant que el seu impacte mediambiental fos menys notori. Malgrat al·legacions, va ser aprovat. Les obres ja començades es van replantejar en el canvi de govern, però el 2004 es van reanudar i l'Eix va ser inaugurat el 2009, 15 anys després d'haver-se plantejat i després de 6 anys d'obres. El govern de Convergència va anar a buscar fons europeus per fer l'Eix Bicolot. Per tant, estava clar que no era per fer una connexió intercomarcal. Es va poder arribar a la conclusió de que hi havia gat amagat i de que hi havia una voluntat amagada de primer fer-ho passar com un eix intercomarcal per després convertir-ho en un gran eix viari català. La resposta institucional ha tingut diferents fases, no? Però bueno, en un principi hi ha un rebuig de que algú es posi en contra d'una necessitat que des de determinats sectors econòmics es veu com òbvia. També varen fer un treball d'anàlisi de les conseqüències de la traça i d'intentar proposar possibles millores i solucions menys impactants. Bàsicament perquè quan el projecte està en exposició pública, si vols presentar al·legacions, les fas sobre el projecte. No podem deixar que es prengui en el futur. Nosaltres, en el moment en què es va produir el canvi al tripartit, demanàvem dues o tres coses. La primera, que s'aturessin les obres. Segon, que hi hagués un debat el més participat amb tècnics, científics, amb el territori, amb els ajuntaments, amb tothom, per arribar a intentar arribar a algun tipus de conclusió. Però no es va voler. L'alternativa era molt fàcil. Molt fàcil o molt difícil. Una, la còmoda era dir: hem arribat tard, ai, les que hi farem, ja no tornarà a passar més. L'altra, que jo crec que era la difícil, però és la que vam optar, era per dir, d'acord, ara no podem ja tornar un darrere per tots els interessos econòmics, per la despesa que hi havia hagut, per com estava l'obra, etc. Però la vam modificar de dalt a baix. L'aritmètica política de lo que era el tripartit, teníem Iniciativa, que era contrària, Esquerra Republicana, que també s'havia manifestat en contra, i dins del Partit Socialista hi havia els seus socis de Ciutadans pel Canvi, que també s'havien manifestat en contra. Per tant, seguim pensant que es podia haver fet més.
barracons està fet, però no s'ha acabat tot, ni molt menys. Hi ha projectes que són una continuïtat i que el que demanen és això, una nova cultura del territori i, i una societat més justa i sostenible, que és el que es tractaria de construir. El Poblenou es va crear el 1850 amb l'auge de la indústria tèxtil, química i d'alimentació. Les condicions de vida van esperonar una notable organització obrera. A partir dels 60, la crisi del sector tèxtil va propiciar una progressiva davallada de la indústria. Durant el franquisme, el moviment veïnal va impedir el Pla de la Ribera, que pretenia construir una línia de blocs de pisos de luxe davant la platja, el que hauria desallotjat a 15.000 persones. La degradació lenta del barri, entrats als 90, va posar sobre la taula una nova proposta, el Pla 22@. La ciutat de Barcelona, a través del seu ajuntament, va decidir que la zona industrial de Barcelona per excel·lència, que era el Poblenou, es destinaria a noves activitats econòmiques i a garantir el potencial econòmic de la nostra ciutat. Això és una decisió important. I, per tant, aquesta decisió, presa democràticament, legítimament per l'Ajuntament, amb el suport del moviment veïnal en el seu moment, és la decisió que no s'ha posat mai en qüestió. Era un pla que, si no es modificava o no s'hi incidia, podria modificar la identitat del Poblenou. I, de fet, ho està modificant. 22@, especula i roba. Són 200 hectàrees de pamplinades. De la boca del Narváez són idees bancàries. Són 200 hectàrees de substitució social. És la nova martellada del poder del capital. Són 200 hectàrees i 8 gratacels. Multinacionals, vàries, però pocs equipaments. Els equipaments 7@ són empreses privades. Conservem el patrimoni, money. Només pedres cremades hi ha, com a Can Ricard. Ja no hi ha treballadors perquè el marquès ha decidit vendre-s'ho tot. I a la que vegi una excavadora, pirotècnia, pim-pam-pum, veuràs com mola. Si el 22@ creix, ànima, barri, tot es podreix fent. I juguen més que d'altres, venen empreses de la guerra i les vies del tramvia són zona verda. Mentiders de merda, mentiders de merda. Està clar que el barri necessitava una transformació, el que passa que el tipus de transformació que ells han triat i amb la poca participació que hi ha hagut en aquesta transformació és el que nosaltres posàvem en dubte i que més hem criticat. La pròpia obsolescència dels usos industrials ja empaitava cap a una certa marginalitat. El deixen d'agradar perquè això és el que amb ells, quan facin la transformació que els hi plagui i que a més els hi convingui, a tothom li sembli bé el que han fet. I després d'aquest procés i d'una gran manifestació, es va aconseguir baixar l'alçada dels edificis, desafectar a molts veïns que estaven afectats i sentar unes bases on el tema de participació quedaven escrites, que qualsevol pla no es tiraria endavant sense consultar els veïns i a les entitats, i per primer cop es va relacionar el tema d'equipaments amb el 22@. Els equipaments no han de ser una contrapartida de res. Els equipaments és una cosa que els hi toca fer a les institucions públiques perquè els hi toca fer a tot arreu. En aquest moment era important per nosaltres sentar les bases de les properes actuacions com tenien que anar. Després s'ha demostrat que això ha sigut molt difícil i que el tema de la participació sempre ha estat una assignatura pendent amb el 22@, com amb altres qüestions del moviment veïnal. I el que la participació ha comportat és negociar permanentment amb els veïns, entrar en un procés de participació sobre com aquest sistema general s'acaba implantant en el territori. El que la coordinadora reclamava, juntament amb l'Associació d'Afectats, és que la gent del barri, els veïns, poguessin participar del procés de construcció d'aquest pla urbanístic. Hi ha una realitat absoluta, i és que és impossible l'urbanisme per unanimitat. És a dir, això no ha existit mai i no existeix ara ni existirà mai de la vida. Entre d'altres coses, perquè al voltant de l'urbanisme es barregen tota mena de visions i tota mena d'interessos. Perdoni, doni, pisos de protecció oficial són 30 quilos, oi que fa mal?
El pla de la Ribera li deien en dictadura. Ara és 22, arroba, democràcia pura i dura. Fins la mort defensarem fàbriques, carrers i places, arbres, carrerons i cantonades. Forats de pala a les parets ens recorda les morts d'uns altres temps que no són tan diferents. En els sistemes de participació, l'Ajuntament sempre acaba tenint un problema, una qüestió, un aspecte essencial, que és el nivell d'interlocució, que és la qualitat del teu interlocutor. En el cas del Poble Nou no hem tingut mai aquest problema. Des de l'Ajuntament ens deien que l'única participació possible, l'únic representant legítim del barri, era l'Associació de Veïns, i que si volíem participar ho havien de fer a través d'ells. Nosaltres també, l'Associació de Veïns i les entitats, hem estat doncs, en alguns moments doncs, fent-hi front, perquè no estàvem d'acord, però arribat el moment de que s'ha pogut negociar, han valorat si allò era possible o era vàlid o no. En canvi, la coordinadora sempre ha estat amb una actitud més contrària a tot el procés. L'Ajuntament té una maquinària publicitària immensa, i tota aquesta maquinària publicitària que ells tenen, pagada amb els nostres diners, per cert, nosaltres no la tenim. No podem fer res si no aconseguim convèncer aquestes forces socials, que són molt importants, de que això és el que toca. El 22 arroba no està pensat pel Poble Nou, està pensat per la ciutat i està pensat per un model de ciutat en concret. No? Quan es vol fer actuacions de substituir teixits antics, urbanístics, sense tenir en compte la gent que hi viu a dintre, s'acaben produint fenòmens que el que donen com a resultat és un híbrid que no serveix per res, perquè la ciutat són la gent que hi viu, sempre. Aquests processos de renovació són necessaris, però és necessari que hi hagi una gent que les visqui. Si consisteix en traslladar tota una població i substituir-la per l'altra, el resultat és un producte sense història, sense ànima i sense sentiment. A nosaltres ens sulfura que no ens deixin participar de la decisió, de les decisions que afecten a les nostres vides directament. Llavors, clar, quan veus que aquestes coses passen, sents ràbia i sents impotència, el que fas és, bueno, tens la necessitat d'organitzar-te. Aquesta participació ha sigut menys fèrtil, ha sigut més frustrant, perquè al final el que hi havia era un problema quasi ideològic. És a dir, no volem que això, i no volem que la ciutat faci això, quan en realitat és això el que la ciutat necessita, perquè ho ha decidit el ple de l'Ajuntament de Barcelona. Muntem unes eleccions per distreure el personal, quan qui mana en realitat és el puto capital. Cius i ex-PPs, PSOEs o ICBs, fan diferents papers, però mai no són sincers, perquè ens menteixen i no pateixen, sinó que es creixen i s'engreixen a costa dels vots que reparteixen, però tindran el que es mereixen. Quan les persones es rebotin i no votin i prenguin decisions decidint sobre els entorns. Estem a la desembocadura del Fluvià. Aquesta zona doncs, havia d'anar urbanitzada per uns 400 xalets i un gran hotel. Se l'han portat a posar en contenciós i bueno, vam aconseguir aturar tot el projecte. I ara la zona és no urbanitzable i l'administració pública doncs, va al Departament d'Obres Públiques, va comprar el petit tros on hi havia un esquelet d'hotel a mig fer i el van derrocar. Quan moriré, porteu-me a l'Empordà, només a l'Empordà, porteu-me a l'Empordà. Que no hi ha terra que la meva carn la sedueixi tant, la sedueixi tant. I abans que sigui massa tard, faig la reserva del forat. Salvem l'Empordà va néixer el juny de 2002 de l'èxit de convocatòria d'una crida ciutadana de l'associació ecologista IA Eden. Salvem l'Empordà defensa el territori de les múltiples agressions derivades de la falta de planificació, de l'arribada de diner negre del pas a l'euro i del fet que molts ajuntaments aconsegueixen fons municipals a través de la licitació d'obres, en una zona singular de gran bellesa paisatgística i de forta pressió turística. Vam fer una llista negra de projectes que creiem que de cap manera es podien acceptar que s'apliquessin al nostre territori, però en paral·lel sabíem i érem conscients que el que no podíem fer tota la vida era anar a aturar gols, o sigui, anar a aturar projectes que estaven en marxa, sinó que el que havíem de fer era millorar la planificació del territori per evitar aquests conflictes, aquests problemes. El diàleg sempre ha sigut obert. Ara, quan hem considerat que la via del diàleg estava cremada doncs, i no ens aportava cap solució,
doncs hem generat conflictes via legal, via premsa o via mobilització social. L'aprovació definitiva del Pla Territorial de l'Empordà estem convençuts que va ser possible gràcies a la pressió de Salvem l'Empordà. Tenen un coneixement global i una voluntat de gestió total de l'Empordà o simplement consideren que tot allò que s'aparta del seu imaginari de l'Empordà és intrínsecament negatiu? Vam haver de fer el paper que no va fer l'administració pública. O sigui, des de la Salvem l'Empordà vam decidir crear un procés participatiu, ens van ajudar una sèrie de politòlegs i sociòlegs, vam anar a buscar des dels caçadors, els arquitectes, els promotors, el sector turístic, i en cada una d'aquestes xerrades, que en van fer més de 40, el que fèiem era plantejar la situació que teníem a la comarca i que ens expliquessin la seva opinió i com volien el futur de la comarca. Enteníem que hi havia opinions diverses i diferents de la nostra, però vam fer un document que vam fer arribar a l'administració pública de què deia el territori. Quan esdevens un moviment més o menys potent, amb una certa raó i una certa capacitat de mobilització i d'implicació, l'administració pública i en general la classe política el que intentaran fer primer de tot és esborrar-te, no? Una vegada estàs aplicant uns mètodes que no se't poden criticar, estàs legitimat a nivell de fons, llavors ja el conflicte ja es resol doncs, en una taula parlant, no? I ells ja t'han d'acceptar com un interlocutor que no poden esborrar, encara que voldríem moltes vegades que no ens poden esborrar del mapa. Hem aturat projectes que ni sabem. O sigui, amb l'existència Salvem, el fet que molts municipis saben que nosaltres llegim diàriament els diaris oficials i que els estem controlant tot el que estan tirant endavant, segurament bogeries que volien fer urbanístiques ja ni les proposen perquè saben que estem nosaltres darrere controlant, fiscalitzant i aturant tot el que aconseguirem a Barran. Som gent que el que fem és perdre hores, temps i diners i vida personal amb implicants en la defensa del territori. És una visió absolutament desinteressada, cadascú té la seva feina i quan acabes a les 7 de la tarda doncs et poses a treballar doncs, per l'entitat i per la comarca. Si existeix Salvem l'Empordà i si existeix tota la nostra organització d'accions directes, de difusió, de tècnic legal i de buscar diners, és per una mancança del sistema. Vull dir que si el sistema realment fos democràtic i participatiu, nosaltres no ens faria falta que ens disfressíssim de pallasso i anéssim al mig de l'Ajuntament a fer el gamarús. I Salvem l'Empordà. Només maco després de Villagarcía de Rosa en l'Empordà. I anar a l'infern no m'interessa, és molt més bonic l'Empordà. Nosaltres no som la cultura del no, sinó que som una nova cultura del territori. A partir d'aquí discutim la seva amb la nostra, però no ens deslegitimi doncs, simplement situant-nos en una posició reactiva i egoista, que és el que pretén la tesi de la cultura del no. En el fons, el que és una discussió de los models territorials que volem tindre, no? Crec que el discurs de la nova cultura del territori l'hem generat entre tots, que és interessant, que és potent, que s'anirà assumint a poc pel simple pes de la gravetat, perquè no hi ha més, igual que el decreixement potser no se'l creien, però l'hauran d'acabar assumint per la simple realitat, però serà una batalla dura. Algunes de les lliçons que ens ha donat la cultura de la gent que s'oposava a algunes infraestructures han sigut lliçons que, a més, s'han incorporat. És a dir, repeteixo, l'ecologisme ha aconseguit sensibilitzar a la major part de forces polítiques. Una vegada em vaig trobar amb l'alcalde, no et diré on, que quan li estava explicant jo els mecanismes que hi havia per implicar la ciutadania, em deia, hòstia, però és que si la gent parla, es posaran en contra del que diem. Diu, pues sí, mira, esto es lo que tiene la democracia. Al poder, sigue de color que sigue, no li agrada la gent descontrolada. No li agrada sentir opinions. Les mitjans de comunicació no estan fets perquè la gent pugui expressar-se. Estan fets perquè la gent sàpiga el que pensen els que manen. Si realment fossin demòcrates, els partits, per cada llei farien un referèndum, donarien participació. A ells no els interessa això.
A ells no els interessa. Hi ha una acumulació de poder i ells legitimen aquesta acumulació de poder. Jo quan voto, ningú m'ha preguntat si voto a favor o en contra del transvasament de l'Ebre o a favor o en contra de la línia de molt alta tensió. I d'una democràcia absolutament doncs, delegada, hem anat passant o anem passant a un model de democràcia on la gent ja no es conforma ni tan sols només amb ser escoltada. No? Vol ser part de la solució, ser part del debat. La participació aquesta que es fa, que és que es decideix tot i una vegada decidit tot, com a molt s'explica i es deixa que unidireccionalment el poble digui la seva sense ni escoltar-lo, ni fer un període de retorn d'explicar per què sí, per què no, això no és participació. I jo sempre he defensat que la gent està disposada a acceptar decisions que vagin fins i tot en contra dels seus interessos si considera legítima la via per la qual s'ha pres aquella decisió des de l'inici. Clar, confondre la participació amb vendre la moto no és el mateix que entendre la participació a la construcció col·lectiva de la moto, no? La gent que ha participat en una mobilització i que ha estat setmanes participant en assemblees, discutint, sortint al carrer i convertint-se, encara que no vulguin, en activistes, encara que siguin activistes de segon ordre o de tercer ordre, però que han de discutir i ho han de discutir amb els veïns que no estan sensibilitzats i han d'escarrassar-se per trobar arguments. Doncs això dona després una qualitat a la vida política, una qualitat democràtica, per dir-ho així, més densa. Per mi, de les coses més positives que hem tret de lluita al barri és que la gent ha treballat colze a colze i s'ha trobat al carrer i ha creat unes experiències, unes vivències que uneix i que, davant de qualsevol altra cosa, són gent que ja es coneix i que, per tant, ja està com semi-organitzada d'alguna manera, no? Clar, si ells destrueixen i substitueixen el teixit social, nosaltres el que intentem és crear teixit social, construir teixit social. Tot el que sigui aglutinar la gent per interessar-se pel seu entorn, per preocupar-se, doncs crec que és important per crear aquesta consciència col·lectiva i consciència de barri. Hi ha un munt de persones que recullen signatures per dir no volem transgènics a Catalunya i expliquen per què no han de voler transgènics a Catalunya. Per què el Parlament de Catalunya pren una decisió diferent? Home, perquè hi ha una pressió claríssima de les multinacionals de les llavors transgèniques. Aquest element de confrontació d'interessos és clar que hi és. I la democràcia, si quelcom té, sobretot si és participativa, és que tens altres instruments que no són els diners que poden superar fins i tot a l'empresa més gran. I això ja s'ha demostrat. No podem oblidar que som la cinquena o sisena generació que sap què vol dir la paraula democràcia, perquè els grecs era una altra cosa. Som la cinquena generació dels milers de generacions que hi ha hagut en la humanitat. Per tant, no és que se'ns hagi fet malbé el sistema, és que encara no hem après a fer-lo funcionar. Si l'administració pública és incapaç de generar processos de participació, els hem de fer nosaltres, no? Com ara s'està fent doncs, amb les consultes populars per la independència. No? Òbviament no podem esperar que l'estat espanyol munti un referèndum a Catalunya. El que hem de fer és forçar nosaltres i simplement demostrar que hi ha una majoria social en un sentit o en un altre. Aquest és el salt que hem de fer. Convertir el moviment de reclamació, d'enfrontament, de resistència a una determinada activitat, a una determinada acció pública, en alternativa per demanar, plantejar una altra manera de prendre les decisions públiques. És important que els moviments socials estiguin apretant i que les forces més actives, més innovadores, que poden portar una renovació que de vegades va contracorrent i que per això és difícil, doncs és important que hi estiguin, que estiguin apretant. Com a ciutadans de peu, que potser ens veiem petits a vegades i amb poca capacitat per fer coses, tenim poder per canviar el nostre entorn, no? I això és importantíssim que ho vegi tant el jove de 16 anys com la persona de 60 o 70 anys que sortia d'una dictadura, que vegi que hi ha capacitat i que tenim poder per canviar les coses del nostre entorn. Nosaltres som un moviment que aglutina centenars i milers de persones, de totes les edats i de totes les economies. Que hi ha que aquestes persones tenen un sentiment molt arrelat en respecte a un riu i a un territori. Això no pot ser derrotat. Això no es pot enviar contra una paret. I aquest sentiment el tinc molt imbuït, la responsabilitat. Nosaltres som responsables de portar això a la victòria.